Ecologista Coc, que fa referent en aquesta, en aquest punt, com deia, el respecte que diu la seva posició, els respectes de manco d'intervenir en el punt concret, que pugui fer referència al projecte d'intervenció sobre la carretera general o, si no, al punt referit en aquesta temàtica. A partir d'aquí, doncs, donaríem la paraula al representant del Coc perquè pugui fer la seva exposició en un temps de 5 minuts, o en marca el Parlament. Tregam el micro perquè es pugui sentir millor. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Han demanat participar en aquest ple per poder parlar d'un tema que fa molt de mesos que ocupa l'espai entre les coses que es discuteixen en el carrer. M'ho referim, ja ho saben, en el projecte d'intervenció sobre la carretera general. Ho fem en nom del Coc, però també creiem per posar veu a molta altra gent que desitja que les institucions públiques siguin verdaders llocs de debat, on s'animi la participació ciutadana i on es discuteixi de manera de treballar, la manera de treballar en benefici de la comunitat. Personalment, m'honora ser avui portaveu d'aquesta gent. Senyors consellers, conselleres, us trobem en un moment molt delicat per l'actual societat. Vostès en són ben conscients. Estem patint una crisi econòmica important, una crisi que, ho volem recordar, no s'ha originat perquè Menorca té una sèrie de zones protegides de suburbanització, com es pot desprendre del discurs que aquest equip de govern ha vingut fent, dient que modificant el pla territorial insular, la nostra illa sortiria de la crisi. No, senyor president, ni la crisi econòmica és exclusiva de Menorca, ni està originada per un excés de protecció. Al contrari, és una crisi d'una extensió que transcendeix les fronteres d'Europa, que està provocada per un excés d'especulació en els mercats financers i també, tothom ho sap, perquè justament l'excés d'oferta de terrenys urbanitzables va anar creant una bombolla immobiliària que quan ha esclatat ha deixat milers de centenars de persones sense feina. Centenars o milers de persones sense feina. En aquest context, i és en aquest context quan s'engega el projecte de millora de la carretera general, en un context on la crisi ja ha arribat a quasi tots els racons, on les espectaculars retallades de doblers públics i privats estan afectant seriosament l'educació, la sanitat, el medi ambient, la cultura, l'assistència social bàsica, i on, senyors consellers, els pobres són cada vegada més pobres i els rics són cada vegada més rics. En aquest context de mancança generalitzada s'està programant invertir 30 milions d'euros a la carretera general. 30 milions d'euros. No és difícil entendre, idò, que hi hagi una demanda social per assegurar que aquesta inversió estigui absolutament justificada. I aquest tema de la justificació per destinar una suma de doblers tan gran s'hi afegeix el fet de les repercussions ambientals que aquesta obra pot tenir. Molta gent va prendre consciència de la transformació paisatgística que pot provocar una carretera quan es va fer la variant de carreria. Són moltes les persones que comenten que la percepció del paisatge canvia quan es passa per aquesta variant. Sembla que no siguis a Menorca. I això, a pesar de tots els esforços que es va fer d'integració de talusos i de revegetació. La gran rotonda a nivell inferior que hi ha en el camí de Sant Patrici, que tothom considera desproporcionada pel servei que dona, vostès i tot l'han criticada, és el model que vostès volen aplicar ara a la carretera general, des de Mol fins a Ciutadella, només per poder fer canvis de sentit. No trobin tampoc estrany que la gent estigui preocupada. Els menorquins estem molt arrelats en el territori, acceptant sacrificar trossos de silla, però sempre que estigui molt ben justificat, i molts considerant que aquest no és el cas. Vostès, senyor president, van convocar un concurs per decidir com s'havia d'actuar en el primer tram de la carretera, entre Mo i Lo. Ho van fer amb unes bases que deien que els canvis de sentit es farien en mitges llunes laterals o en carrils centrals d'espera. D'entre les 16 ofertes que van presentar, les corresponents consultores especialitzades en carreteres, vostès van elegir un projecte guanyador. Aquest projecte guanyador, senyor president,
no incorporava cap de la rotonda soterrades que el Departament de Mobilitat ha afegit després sense cap justificació. No s'han afegit per motius legals, perquè el concurs estava correctament convocat. Tampoc per qüestions tècniques de seguretat, perquè, com veiem, el projecte guanyador no ho contemplava. Nosaltres creiem que aquesta incorporació no prevista de les màquines rotondes només pot obeir els motius, o per interès polític, per contentar parcialment aquells que voldrien una actuació contundent sobre la carretera i les màquines rotondes ho són contundents, o bé es fa per assegurar-se que no els hi sobrin gens de doblers. Tant si és un motiu com l'altre, m'ho semblen insuficients. I és que és molt difícil d'entendre que es vulgui fer una gran rotonda a doble nivell a un lloc com, per exemple, Diniai, on no hi ha cap camí que creuin, i que a la vegada pretenguin prohibir el canvi de sentit en el creuer de Talatí, que és precisament on més gent fa canvis de sentit, per la confluència de les instal·lacions del Botà, del poblat prehistòric i de la zona d'Hortals. On és aquí el criteri de seguretat? D'haver creuen que obligant a la gent a anar a fer un canvi de sentit, que estarà un quilòmetre d'anada i un de tornada, es guanyarà en seguretat? Pretenen que la gent accepti això com una actuació justificada? Ja acabam, senyor president, perquè no hi ha temps per dir tot allò que voldríem. Però no ho volem finalitzar sense esmentar la manca de transparència en aquest tema de la carretera. Que una associació sense ànim de lucre hagi de contractar advocat i notari per poder exercir un dret legalment reconegut no és una situació gens normal, s'ho mirin com s'ho mirin. Aquestes actituds no contribueixen gens ni mica a generar confiança ni a facilitar la tradicional convivència entre els menorquins. Vostès saben sobradament que la contestació que hi ha al carrer no és per demanar que no es faci res a la carretera. Aquest és un missatge que no es correspon amb la realitat. Es vol fer creure que si no s'està d'acord amb les màquines rotondes soterrades és com si estiguis demanant que no es faci res a la carretera. I no és així. El món no és blanc o negre. Els matisos de vegades són molt importants, sobretot quan són matisos de 90 metres de diàmetre en carrers laterals de baixada i pujada i que obliguen a alçar 6 metres tota la carretera. Aquest equip de govern s'ha mostrat insensible a totes les peticions de minimitzar l'impacte derivat d'aquestes infraestructures per fer canvis de sentit. I ho ha demanat gent de tota casta i condició. No han volgut canviar ni el model ni les ubicacions. Vostès defensen que aquesta obra pot ajudar a donar molta feina a Menorca. M'ho permetran que ho dubtem, perquè les màquines rotondes a diferent nivell impliquen uns requisits tècnics que faran que s'acabi adjudicant l'obra a una de les grans constructores d'àmbit estatal, com ha estat costum en els darrers anys. Poca feina donarem així a Menorca, amb un doblers que sortiran de silla ràpidament. En canvi, si es provoca una pèrdua en allò que ara ens diferencia d'altres mercats turístics, correm el risc de quedar més mal situats a l'hora de competir, perquè Menorca, senyors consellers, té la seva gran esperança de futur en continuar sent un lloc diferent, atractiu i embancant. Senyor president, la pregunta que fem és quines mesures pensa prendre per tal que la intervenció sobre la carretera general inclogui millores en la seguretat de les persones però no suposi un canvi irreversible en la qualitat paisatgística de Menorca ni una despesa immoderada de diners públics. Moltes gràcies. Moltes gràcies.